Els horts tapiats d'Aras de los Olmos són només una part del seu ric patrimoni cultural. Estos horters d'origen islàmic estan abandonats des dels anys 50, però ara, gràcies a una iniciativa duta a terme per la Fundació El Olmo i l'Ajuntament a través d'un sistema de custòdia del territori, estan començant a ser treballats. La idea és que els propietaris d'hortets que es tinguen sense cultivar es cedisquen a persones que vulguin treballar-los. D'esta manera es pretén ressuscitar l'activitat agrària en un paisatge històric que ha perdurat durant molts segles. Conta la llegenda que un pastor va localitzar la talla de Santa Caterina entre pins i mates de romer a Aras de los Olmos. 3 vegades va intentar endur-se-la a casa i 3 vegades va desaparèixer per a tornar a la mola on brollava una font. Des d'aquest moment, la tradició cristiana uneix la santa, com es coneix així, la màrtir Caterina d'Alexandria, amb una riquesa hídrica que des d'època musulmana ha servit per a regar els horts tapiats d'Aras de los Olmos. No son los únicos huertos de este estilo que existen, los podemos encontrar a lo largo de toda la geografía. Cercanos a esta zona destacan los de Chelva, por ejemplo, o los de Alpuente. Sin embargo, la configuración especial del terreno, la procedencia desde lo alto de la montaña y cómo se han canalizado, cómo se han adaptado a este espacio que es más llano, pues sí que le dotan a estos huertos de una gran singularidad y de una belleza paisajística pues que a lo mejor en otros lugares no encontramos. Recentment, els horts tapiats d'Aras de los Olmos han sigut restaurats. L'activitat agrària, però, forma part del passat. Moltes parcel·les estan abandonades. Posar-les en ús és un dels objectius de la Fundació El Olmo, entitat responsable de la posada en marxa d'un mecanisme de custòdia del territori que permet a qui té terra sense treballar cedir-la a qui desitja cultivar-la. Nuestra idea era recuperar ese cultivo porque con él recuperábamos cultura, recuperábamos paisaje, en fin, recuperábamos toda la tradición y el entorno que le da valor al pueblo. Tots els camins d'Aras de los Olmos i de l'Osilla de Aras duen a l'ermita de Santa Caterina. Nosaltres hi arribarem pel PR 130 a través dels horts tapiats, declarats bé d'interès comunitari. Ens acompanyen l'arqueòloga municipal i 2 membres de la Fundació El Olmo i l'Ajuntament d'Aras de los Olmos. El sender discorre per carrerons estrets, delimitats per parets de pedra i unes portes de fusta tancades amb pany i clau. La razón de estas tapias, existen diferentes explicaciones, sí que se relacionan con ese origen islámico, con esa concepción que existe dentro del mundo islámico del huerto jardín cerrado al exterior, con esas tapias que protegen las posesiones de la mirada de extraños, pero también tienen otro tipo de explicaciones que podrían ser de un carácter más práctico. Pues para impedir la entrada al ganado o para proteger también los cultivos del frío y, por supuesto, también para proteger esos cultivos pues, de manos sueltas. En total hi ha uns 140 horts tapiats situats als afores d'Aras de los Olmos, més enllà del barranc del Prado. Pocs estan cultivats, res a veure amb un passat no massa llunyà en què les fruites, verdures i hortalisses cultivades en aquestes parcel·les empedrades omplien el rebost de les cases del municipi. Esto era el mercado del pueblo, porque aquí en los huertos pues se sembraban, pues como ya dicen huertos, pues patatas, cebollas, tomates, etcétera, de todo. ¿Y qué pasaba? Como aquí en aquellos tiempos no había transportes para poder subir de nuestra gran ciudad a Valencia, hortalizas, pues nosotros aquí en el pueblo, cuando éramos niños, nuestros padres nos mandaban, pues ver, hijo, ves al huerto y te traes una cesta de tomate, de patatas, etcétera, o 2 lechugas para que ahora viene el padre y hacemos la ensalada y comemos. Y eso era el mercado de nuestro pueblo. El declivi dels horts tapiats va començar als anys 50. Les raons, la reducció del cabal de reg perquè l'aigua de la font va servir també per abastir el poble, el mal oratge crònic i, per descomptat, l'èxode rural cap a les grans ciutats.
tuvimos la santa desgracia de que se apedrearon 13 años seguidos y nos dejaba todos los años rasos, ni cogíamos ni cebada, ni trigo, ni uva, ni almendra, no cogíamos de nada. Entonces la gente, pues un año bien, dos está bien, pero llegó un momento ya que la gente ya no pudo aguantar, soportar todo aquel esfuerzo que había que hacer en la agricultura y tuvo que marcharse pues a las grandes ciudades. La proliferació del turisme rural més recent ha canviat la tendència. Aras de los Olmos ha recuperat població i ha aprofitat el patrimoni i la natura per atraure nombrosos visitants. El municipi ha convertit el seu terme en un ecomuseu a l'aire lliure on els horts àrabs han sigut objecte d'una restauració minuciosa tant dels murs com de les portes o la xarxa de rec. Des de la canaleta que baixa des de l'ermita fins a les basses, regar i tramusseres. El cabal hídric és suficient, però ara cal recuperar l'activitat agrària perduda. És una de les missions de la Fundació El Olmo, composta per veïns del poble, persones nascudes ací que viuen fora, la iniciativa privada i l'Ajuntament. Gràcies a la seva tasca, Aras de los Olmos té cobertura d'internet en tot el terme i treballa per posar en funcionament un servici d'assistència als més majors. Des del punt de vista ambiental, acaba també d'implantar el model de custòdia del territori per als horts tapiats de l'àrea periurbana del municipi. Los acuerdos de custodia, que consisten siempre en un propietario de la tierra que no la cultiva y alguien interesado en cultivar y por lo tanto volver a poner en valor esa tierra, pues llegan a un acuerdo. Lo que ha hecho la Fundación es actuar como entidad de custodia, actuando de intermediario entre los propietarios privados y los usuarios privados. S'ha fet un registre d'oferta i demanda de terres i s'han establit unes normes d'ús per a mantenir l'estètica original dels horts àrabs, no utilitzar productes químics de síntesi i conservar la diversitat agrària local. L'Ajuntament prepara la terra per a entrar a conrear i proporciona llavors pròpies de la comarca de Serrans. Un dels beneficiaris de l'acord de custòdia és Pepe, veí d'Aras de los Olmos. Té 74 anys i cultiva un dels horts àrabs de la parròquia. La parròquia d'Aras de los Olmos té quatre horts que a lo llarg d'anys persones concretes han deixat en herència, en testament, aquests horts per a la parròquia. Entonces són quatre en concret els que nosaltres tenim com a propietaris. La relació entre Pepe i la parròquia ve de molt lluny. Porque yo he nacido casi en la iglesia con mis padres. Era campanero. Vienes, se pasa un rato aquí, se lleva lo que hay plantado, como 2 cebollas, o 2 lechugas, o 2 tomates, y eso. Parròquia no sols és culte, és viure una vida de fe, que és el més important. Nosaltres també som conscients d'allò que nosaltres som propietaris i som conscients del patrimoni que tenim entre mans. La nostra responsabilitat és el que aquest patrimoni estiga sempre ben custodiat, estiga sempre protegit i que estiga conservat. El segon hort, cedit en custòdia, està en mans d'una persona forània d'Aras de los Olmos. Entre les normes d'ús pactades està la cessió a qualsevol persona que demostre disposar de temps suficient per a mantenir la parcel·la cultivada. El prioritari és mantenir vius els horts àrabs. Es mucho más bonito que tú veas tu huerta o tu huerto laboreado, labrado y cultivado que no tenerlo totalmente abandonado. Des de la mola on s'alça l'ermita de Santa Caterina, Aras de los Olmos es converteix en una postal panoràmica. Així va tindre lloc el miracle de la Santa, transformada ara en l'aigua necessària per a ressuscitar els horts tapiats. Parcel·les mil·lenàries fonamentades en una època en la qual el món només s'entenia en simbiosi amb la natura. Els horts jardins d'Aras de los Olmos tornen lentament a la vida.